Quan volem representar un organigrama tècnic en l'Open Project hem de fer dues coses. Una, introduir les tasques i segona, donar-los la jerarquia que els hi pertoca. Anem a posar un exemple. Si jo vull obrir un restaurant, aquest és el meu projecte. Aquest és com el títol del projecte. El que haig de fer a continuació, seguint les directrius de l'organigrama tècnic, és partir aquest projecte gran en fases més petites. Per exemple, una primera fase que pugui tenir a veure amb l'aconseguir els tràmits previs, tota la paperassa necessària, etc. Una segona qüestió tindria a veure amb l'adequació del local, tot el que té a veure amb les obres que s'hagin de fer, la decoració, etc., per preparar l'espai físic on tindrem el restaurant. I després hauríem d'afegir la qüestió de la contractació, la qüestió de la comunicació i promoció del restaurant, etc. Ja no continuo, però es veu la idea. Així que, introduïdes aquestes tasques, totes a la mateixa alçada, i fixeu-vos que no només tenim el títol, sinó que tenim també aquestes fases totes alhora, hauríem de començar a explicar-li quina és l'estructura a Open Project. I per fer-ho, només hem de seleccionar les fases que estaran dins d'obrir el restaurant i amb la fletxa que tira a la dreta i que trobem aquí en les icones, cliquem per aconseguir que la que hi ha just al damunt, és a dir, el títol Obrir restaurant, es converteixi en la tasca de resum que conté totes elles. No només s'han escrit més cap a la dreta per ressaltar visualment que estan dins, sinó que a més la tasca que estava al damunt, Obrir restaurant, ha estat escrita en negreta i ara més té un signe menys al davant que ens permet contraure o expandir aquesta fase. El que tenim ara en realitat són dos nivells i això sempre ho podem anar comprovant. En el marge esquerre tenim les vistes i la quarta icona de l'esquerra és justament el WBS, la versió en anglès de l'organigrama tècnic, i per tant aquí immediatament podem comprovar com tenim una molt bona estructura ara per ara. Tornem al diagrama de Gantt per tal de poder continuar afegint-hi detall. Imaginem que tràmits previs no necessita més detall a sota, en canvi adequació del local potser sí que en necessita, així que haurem d'introduir-li aquelles tasques que formen part de l'adequació del local. Per fer-ho, primer de tot haurem de buscar-nos una mica d'espai entre adequació del local i la tasca o fase, en aquest cas, que li segueix, que és contractació. Així que seleccionem la tasca que està just a sota de l'adequació del local i a través del menú Insertar, Nueva Tarea, Insertar, Nueva Tarea, tantes vegades com ens faci falta, per tal de poder trobar aquest espai en aquí, tres espais, de fet, tres línies que ens permetran introduir les noves tasques. Aquestes noves tasques poden ser el disseny del local i després podem separar l'àrea pública i l'àrea privada o de gestió. Per tant, aquestes tres que acabem d'introduir les tornarem a seleccionar i amb la fletxa dreta, igual que hem fet abans, les col·locarem dins d'adequació del local per tal d'aconseguir aquest tercer nivell. Com podem comprovar un cop més, en la quarta icona de l'esquerra de les vistes, aquí tenim adequació local, 1, 2, 3 que estan a l'interior. El mateix sistema ens pot servir per qualsevol de les altres, per descomptat. A través del menú Insertar seguim aconseguint nous espais que després podem omplir amb les seves tasques interiors, la tasca 1, la tasca 2, la tasca 3, 4, 5, les que facin falta, seleccionem a dins, fletxa cap a la dreta i tornem a tenir una altra vegada una estructura més detallada, en aquest cas en la fase de comunicació. Aquest és el sistema, aquesta és la mecànica i no canvia, és simplement una qüestió d'introduir primer les tasques i després donar-los o treure jerarquia. Justament, com a últim complement d'aquest videotutorial, m'agradaria dedicar un segon a explicar què passa quan ens hem equivocat, què podria passar. Imaginem, per exemple, que degut a un error hem clicat aquesta fletxa a la dreta amb una tasca que no corresponia i així el que tenim, en aquest cas en la contractació, és que contractació és una fase que conté la tasca 1 com si fos una fase i també la tasca 3, però dins de la tasca 1 tenim la tasca 2, se'ns ha col·locat aquí dins quan no toca. Ja podeu imaginar que el sistema per desfer tot això és ben senzill, simplement ens seleccionem la tasca 2, la tasca que està fora de lloc, està massa a la dreta, està dins de T1 quan ha d'estar a la mateixa alçada i l'única cosa que ens toca és jugar amb la fletxa cap a l'esquerra. Aquesta fletxa a l'esquerra el que fa de fet és donar-li jerarquia i la col·loca a la mateixa alçada que les seves germanes.